doncs és el dia de les juntes generals extraordinàries de les diferents empreses municipals, no sense abans donar la benvinguda a la nova consellera municipal. Bona feina. Ordre del dia de la Junta General Extraordinària de l'Empresa d'Aparcaments Municipals de Tarragona, S.A., que té lloc el dia 19 de febrer. 1. Aprovar l'acta de la sessió anterior. S'aprova. 2. Cessar i nomenar administradors i administradores. Votació. Vol procedir a votació, senyor secretari? Grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? No. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Sí. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? No. Grup municipal de Convergència i Unió? No. Grup municipal del Partit Popular? Sí. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? No. Grup municipal de Ciutadans Tarragona? No. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí. Per tant, s'aprova. 13-13. Bé, hi hauria d'una segona votació per desempat, torno a repetir. Hi ha empat a 13 vots. Procedim a la segona votació. Procedim a la segona votació, senyor secretari. Grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? No. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Sí. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? No. Grup municipal de Convergència i Unió? No. Grup municipal del Partit Popular? Sí. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? No. Grup municipal de Ciutadans Tarragona? No. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí. Continua l'empat, decideix el vot de qualitat de l'alcalde. Vot de qualitat a favor del sí. Queda aprovat. 3. Cessar i nomenar la presidència i vicepresidència del Consell d'Administració. Donem per reproduir les votacions. Ah, perdó, digue. Ah, sí, del punt anterior. D'acord, sí. Senyor Ricomata, la paraula. Bé, moltes gràcies. Permetin, de les maneres que comenci el dia fent un record, un homenatge sentit a la figura de Muriel Casals, una persona que ha liderat a Òmnium Cultural, una entitat amb la defensa de la llengua, la cultura catalana, i que realment penso que és una persona que pel seu comportament ètic i a més per la seva facilitat que s'ha mostrat obert a tothom, crec que és un referent de manera de conducta social i d'activisme. Per tant, deixeu-me que comenci donant aquest homenatge a la senyora Muriel Casals, que es va deixar fa molt poquet. En tot cas, el tema d'empreses mixtes, nosaltres estem en desacord completament amb la composició de les noves empreses mixtes, perquè pensem que la proporció de representants no reflecteix de cap manera ni el ple ni les preferències de vots dels ciutadans. Jo crec que en altres moments de l'Ajuntament s'ha governat amb coalició, però mai s'ha imposat aquesta relació de 10 consellers d'equip de govern per 5 de l'oposició, que penso que és una composició que realment no s'adiu amb la realitat. Entenem que l'equip de govern vulgui tenir una majoria suficient per poder tirar endavant la gestió de les empreses amb una certa comoditat, però no entenem de cap manera que la veu de tots els partits d'oposició quedi relegada a un sol representant. Crec que és una mala manera de començar, crec que no s'adiu amb l'esperit de diàleg que tantes vegades reitereu, i per tant estem en desacord amb aquest tema de manera molt clara. Gràcies. El senyor Viñuales té la paraula. Senyor alcalde, només ho direm en aquest, perquè al final se repetirà en la resta de votacions dels consells. No són empreses mixtes, són empreses públiques. Per mi és una gran diferència, perquè és el 100%
públic. Per això encara més la representativitat que hauríem de tindre els membres d'aquest plenari en base a les eleccions i en base als vots, que és l'únic sistema que hi ha democràtic per saber quina és la voluntat, en aquest cas dels tarragonins i tarragonines, no es trasllada sincerament als consells. Jo entenc, de veritat, ho entenc, han fet un pacte i obviament aquest pacte que han fet vostès és per tindre la majoria per aprovar. Perfecte, cap problema. Però també hem d'entendre que l'oposició, veiem que passar de 10 a 5 és un canvi que ni tan sols té relació amb el nou pacte, entenem. Ens veiem la paradoxa que, per exemple, el Partit d'Unió, que venia d'una coalició, no sabem, potser el va votar tothom, el senyor Prats, però no ho sabem del cert, té els mateixos membres d'un Consell que la segona força que va treure 7.200 vots. Hem d'entendre que, en base a la lògica democràtica, entenem que, tot i ser legal, tot i tenir empara legal, no ens sembla correcte. És més, hi ha la possibilitat, i vostè mateix, alcalde, ja ho va dir, de que no tinguem representació. Té raó, té tota la raó. Doncs ens pot treure, si vol. Al final, aquesta presència anecdòtica sembla més per quedar bé de cara a la galeria que no per tenir una representativitat real en base a les eleccions municipals, que al final és el que vam fer, per exemple, que vostè sigui l'alcalde o que nosaltres siguem els líders de l'oposició. Per això entenem que aquest canvi tan radical de 10 a 5 no és ajustat. Gràcies, senyor Viñoles. Té la paraula la senyora Begoña Florida. Gràcies, president. Només per constatar dues coses. La representativitat està garantida amb la Junta General, que és aquesta que tenim ara, i la transparència i la presència de totes les forces polítiques està representada amb la presència d'un conseller de cada grup, que amb un conseller es té tota la informació. Per tant, no estem parlant de cadires, sinó estem parlant de transparència i informació, que és el que queda absolutament garantit. Gràcies. Passem, doncs, al següent ordre del dia de la Junta General Extraordinària de l'Empresa Municipal de Mitjans de Comunicació. 1. S'aprova l'acta de la sessió anterior. Aprovada. 2. Cessar i nomenar administradors o administradores. Reproduiríem el del punt anterior i anterior. Explicació de vot, una altra vegada. Té la paraula el senyor Ricomà. Bé, en tot cas, amb aquesta junta en concret, que potser també treballar-se amb altres, fer alguna referència amb el tema de les majories i minories. Voldria recordar que l'any 2007-2011 Esquerra va governar juntament amb el PSC aquesta ciutat. En aquell moment vaig tenir l'honor de ser president d'una empresa municipal, empresa municipal de desenvolupament econòmic, i amb aquella, com tota la resta, Esquerra va estar representats amb un sol representant, que és el que ens tocava proporcionalment. I amb aquest sol representant vam exercir la presidència. Jo vull dir que en aquell moment no es va traduir de cap manera el pacte amb una mena de demostració de força ni d'una manera de sobrerepresentació, que és el que ara està passant. D'altra banda, jo crec que passa l'augment amb dos consellers de les empreses municipals no es justifica i va en línia contrària a el que seria l'eficiència administrativa. Estem augmentant, ni que sigui de manera més simbòlica, una despesa que és absolutament inevitable. Gràcies. Passem, doncs, a l'ordre del dia de la Junta General Extraordinària de l'Empresa Municipal de Desenvolupament Econòmic de Tarragona. 1. Aprovar l'acta de la sessió anterior. S'aprova. Aprovada. 2. Cessar i nomenar administradors i administradores. Repetiríem el vot de les anteriors. I 3, cessar i nomenar la presidència i vicepresidència del Consell d'Administració, també reproduiríem el vot. Sí, el senyor Abelló té la paraula. Bé, moltes gràcies. Jo em cenyiria, des del nostre grup municipal de Convergència i Unió, hem estat d'acord amb les explicacions, manifestacions que hem fet abans els grups de Ciutadans i d'Esquerra Republicana, però volíem afegir-hi també que el nostre desacord apunta amb el fet que hi hagin representants d'un grup que per nosaltres no és reconegut, que és el grup d'Unió. Per nosaltres el senyor Josep Maria Prats, bon amic, gran persona, segurament, de ben segur, estem convençuts, farà una gran tasca dins de l'Ajuntament amb la seva responsabilitat de cultura, no en tenim cap mena de dubte. Ara bé, entenem, i així ho hem manifestat amb els escrits que hem entrat a l'Ajuntament, que nosaltres el grup municipal d'Unió no existeix i en tot cas seria un regidor no escrit.
Per aquesta raó, totes aquelles preventes, tots aquests pagaments a compte, tots aquests, diguéssim, beneficis que des del Partit Socialista se li ha otorgat a aquest grup, doncs corresponen justament amb aquesta voluntat de pacte que vostès han fet i amb aquest pagament, amb, diguéssim, amb aquesta bestreta que li hem donat amb el senyor Prats otorgant-li un grup que no li correspondria i per tant unes posicions dintre d'aquests diferents consells d'administració que nosaltres entendríem que tampoc els hi corresponen. En tot cas, senyor Velló, no s'equivoqui. Hi ha un informe de la Secretaria General que és amb qui ens hem d'atendre en aquesta corporació, excepte que hi hagi opinions més fonamentades, com el propi informe diu lògicament, que diu que el grup municipal és legal i s'ha de constituir, té dret a constituir-se en tant que el grup municipal. Per tant, ni és una bestreta, ni és una dádiva, ni és res. I el bon amic i gran persona, Josep Maria Prats, té tot el dret del món doncs, a acollir-s'hi en aquest dret reconegut per la Secretaria Municipal. Per tant, d'arbitrarietat o de bestreta, res de res. Perdó? Evident, evident. L'ordre del dia, passem a l'ordre del dia de la Junta General Extraordinària de l'Empresa Municipal de Transports Públics de Tarragona. 1. Aprovar l'acte de la sessió anterior. S'aprova. Aprovada. 2. Cessar i nomenar administradors i administradores. Donaríem per reproduït la votació de les anteriors. I cessar i nomenar vicepresidència del Consell d'Administració també. No? Passem a l'ordre del dia de la Junta General Extraordinària de l'Empresa de Serveis i Promocions d'Iniciatives Municipals. 1. Aprovar l'acte de la sessió anterior. S'aproven. Aprovada. I 2. Cessar i nomenar vicepresidència del Consell d'Administració. Reproduïm la votació. Senyora Santi... Perdoni? Queda reproduïda la votació i hi ha algú que demana explicació de vot. Senyora Arga Sentís, té la paraula. Sí, gràcies. La veritat és que no pensava explicar el vot, però com que s'han dit coses aquí sí que m'interessa introduir algunes consideracions. Primer, a veure, no és cert que tots els grups municipals tinguin representació a totes les empreses municipals, perquè, per exemple, a Espimsa no tenen representació tots els grups municipals. I tampoc tenen representació tots els grups municipals a les empreses mixtes. Aquesta és una realitat. Després podem parlar de com està la composició dels consells d'administració, etcètera, etcètera. Sí que és cert que tots tenim l'opció de controlar el que passa a les empreses municipals a través de la Junta General, que és això. Això és veritat, però també és veritat que vostès s'han assegurat una certa tranquil·litat als consells d'administració, que fins a cert punt un ho pot entendre, però que la votació d'aquesta Junta General ha demostrat, tal com han anat les coses, que aquesta tranquil·litat que s'han assegurat als Consells d'Administració no la tindran a la Junta General, en què els hi anirà que vingui o no vingui un regidor perquè tinguin la majoria. En tot cas, més enllà d'altres consideracions, em sembla que el que tenim aquí és un problema amb com interpretem que han de funcionar els Consells d'Administració de les empreses generals. I això és una discussió que ja vam tenir en l'anterior mandat, en què precisament vaig comentar, me'n recordo, que estàvem fent una composició dels Consells d'Administració que anava molt en funció de quin era en aquell moment la composició del plenari i que això no aguantaria un plenari diferent, amb una composició diferent de grups municipals, que és el que ha passat. Per tant, tenim una assignatura pendent i l'assignatura pendent és formular exactament de quina manera volem que funcionin els consells de les empreses municipals. I una altra cosa, reconeguin que tal com ha anat això no ho han fet bé. Ho podien haver fet, jo crec, bastant, bastant millor. Gràcies, senyora Sentís. La senyora Floria, breument. 30 segons, alcalde. Com s'organitza el govern és un dret democràtic, també. El que cal garantir és la presència de tothom i l'accés a la informació i la total transparència, que és el que queda garantit amb aquesta composició. Gràcies. Moltes gràcies. Passem, doncs, a l'ordre del dia de la Junta General Extraordinària del Servei Municipal de l'Habitatge i Actuacions Urbanes. 1. Aprovar l'acte de la sessió anterior. S'aprova. Aprovada. 2. Cessar i nomenar administradors i administradores. Reproduïm les votacions anteriors. Senyora Ballestada, té la paraula. Gràcies, alcalde. Bé, nosaltres també ens afegim a les aportacions que han fet la resta de grups municipals i en volem afegir d'altres argumentacions
a l'hora d'explicar per què hem votat en contra de tots aquests canvis. Tal com vam dir, nosaltres no som una formació que ens veiem afectada de manera directa, nosaltres no perdem representació, però pensem que amb la modificació que s'ha dut a terme, totes aquelles persones i tots aquells grups que teníem ganes de fer les coses diferents hi hem sortit perdent. El que ha passat ha estat que s'ha produït, heu aconseguit o heu intentat fer un blindatge a la dinàmica radicalment oposada que s'estava vivint als consells d'administració, radicalment oposada al que hi havia hagut al mandat anterior. Vosaltres, des de la CUP, entenem que heu buscat doncs, aquesta placidesa a la que esteu o estàveu acostumats, aquesta placidesa que us agrada. I diem això bàsicament perquè quan sentim la conferència de l'alcalde i es parla d'entrebancs per fer referència a qüestionaments, a crítiques, i això s'entén com un entrebanc, doncs clar, llavors és totalment comprensible perquè hem passat de la composició que teníem amb la que no hi havia una majoria, per part de l'equip de govern, a la composició actual que hi ha una majoria clara, que és el doble de la que tenim els grups de l'oposició. El que heu buscat és un blindatge al qüestionament de l'estatus quo, el que heu buscat bàsicament és un blindatge a l'estructura que tenim fins ara, als consells d'administració. No estem parlant només de l'accés a la informació, senyora Floria, del que estem parlant és de que dins dels consells d'administració, que duraven molt més segur que el que duraven antigament, s'estaven qüestionant com s'estaven fent les coses fins ara. Estem parlant d'empreses públiques, estem parlant de diners públics, estem parlant de serveis públics i s'estaven qüestionant coses tan importants com és l'estructura clientelar que hi ha hagut fins ara dins de la lògica que regia les empreses municipals. Nosaltres estem totalment disconformes amb aquest canvi, ens afegim a l'observació que feia la senyora Santís. Tindreu aquesta placidesa dins dels consells d'administració, però no la tindreu en aquest saló de plens, que és on es reflecteix realment la correlació de forces que hi ha en aquest Ajuntament. Per últim, ens afegim el record de la Muriel, com ha explicat el company d'Esquerra, i afegim també el record a un company que ens va deixar el diumenge, en Pablo Molano, un company que era peça clau dels moviments socials, una persona que va ser una de les pioneres en les acampades del 15M, que va ser un dels impulsors de l'Ateneu La Base i que ha estat una de les persones que amb més èmfasi ha treballat pel poder popular. Té la paraula la senyora Begoña Floria. No, simplement una apreciació. Quan es facin acusacions com clientelisme, senyora Estrada, estaria bé que es presentin proves, perquè el que no es pot fer és generar una sospita sempre generalitzada sobre totes les actuacions municipals de forma gratuïta i només amb un objectiu que no sabem quin és, però des de llavors no és pensar en la ciutat. Gràcies. Moltes gràcies. Com que hi ha una al·lusió personal, miri, senyora Laia Estrada, no es creguin el malic del món perquè no ho són. La meva conferència vaig parlar de pals a les rodes, de pessimisme i de negativisme, parlant d'un tarannà general en alguns sectors de la societat tarragonina. No de vostès, evidentment, no de vostès. Passem, doncs, a l'ordre del dia de la sessió ordinària del Consell Plenari. Hauran vist que no hi ha informe de presidència perquè habitualment no el faig servir, però sí que em permetran que faci dues referències breus. La primera, i ho pensava fer, em sembla molt bé que ho hagin fet abans el senyor Pau Ricomà i la senyora Laia Estrada, mostrar el meu condol i suposo que el de la corporació pel traspàs de la Muriel Casals, bona amiga, discrepàvem evidentment amb algunes qüestions polítiques, però bona amiga. He de recordar que gràcies a ella el Teatre Tarragona es va poder inaugurar amb una gran gala de les lletres de la nit de les lletres catalanes que organitza habitualment Òmnium Cultural i que va ser retransmès per TV3 per tot Catalunya. Aquesta i altres ocasions en què hem pogut col·laborar em va demostrar que era una persona no només culturalment sòlida sinó d'altes mires pel país. Per tant, el meu condol més sentit que ja vaig fer arribar a la gent d'Òmnium Cultural. Això d'una banda i de l'altra. Hauran comprovat, no sé si ell ho sap, però hauran comprovat que no hi és el senyor interventor, que hi ha l'Albert Vallverdú aquí, i no és casual, no sé si t'ho havia dit el senyor interventor o no, l'hem enredat una mica, és que l'Albert Vallverdú jubila, després de molts anys de servei en aquesta corporació i en aquesta ciutat, és un funcionari i un treballador exemplar,
que siempre ha anat molt més enllà de la estricta feina y de la estricta horario laboral y de la estricta obediencia, porque es muy crítico cuando toca, cosa que le agraïm moltíssim. Y es aquí, en buena parte, porque creo que calia que todos plegats y el conjunto de la ciudad veiéssim això, un trabajador exemplar que volem reconèixer, homenatjar y seguir tenint com a amic i treballador d'aquesta ciutat. Ja sé que no és habitual, però demanaria un aplaudiment. Gràcies, Albert. Com que la presa de posició de la senyora Beatriz Pérez ja s'ha fet, passem a aprovar l'acte de la sessió anterior. S'aprova l'acte de la sessió anterior. El senyor Martí té la paraula. Bé, hi ha dos punts a l'acte de la sessió anterior, a la pàgina 47 concretament i a la pàgina 66, on apareix una intervenció que jo personalment vaig fer, on vaig qualificar a vostè de mentider, i apareix només la meva intervenció. Voldria que aparegués precisament la seva intervenció, perquè si no sembla que l'hagués qualificat de mentider perquè m'ha passat pel cap, i era com a conseqüència precisament de que havia dit una mentida. Com que la mentida no apareix recollida, m'agradaria que aparegués recollida. Cap problema, jo no vaig dir cap mentida, però cap problema en que aparegui a l'acte, i en tot cas vostès saben per la seva tranquil·litat que tenen l'àudio a disposició seva, sí, i a disposició de tothom, l'àudio íntegre de tota la sessió. Cap problema, senyora secretària, prengui nota.